us anime a vindre al Trinquer de Castelló, a la partida de Festes de la Madalena. Serà una grandíssima festa de la pilota aquest dia i bueno, també vos puc dir que és la meva última partida com a professional al Trinquer de Castelló. Pepe Tala del Morquí. Animem a tots els aficionats a que vinguin a la partida de Madalena. De la Parena. Anar a Castelló és com anar a casa. M'encantaria que vingueu a acompanyar-me i a disfrutar d'una vesprada de pilota magnífica. La qüestió és apoyar-los de nosaltres.